Camp Proletari li agradaria ara estar justament amb les dues noies que ens acompanyen per parlar de la fira dels formatges oh, d'aquest cap de setmana. A la, i a a la Seu d'Urgell. <fixi> Després prendrem formatges. A veure, oh, expliqueu-nos-ho, perquè aquesta és una fira molt important, una fira mil·lenària. Ens acompanyen la Mercè Largrava, formatgera del Serrat Gros d'Ocera, i la Montse Ferrer, que és directora de la fira de Sant Armengol, de la Seu d'Urgell. I aquí tenim una petita mostra d'alguns formatges que podrem degustar en aquesta fira, que podrem comprar, i deia que era una fira mil·lenària. Quants anys fa que sí? És la primera fira documentada de la península ibèrica i la primera documentació de la que se'n té constància és del 1048. Per bé, que no sempre ha estat de formatges. No, eh, la vam transformar, la vam especialitzar en fira de formatges sí. artesans del Pirineu fa 19 anys, aquesta és la 19a uh -huh. edició d'aquesta fira de formatges com a resultat de l'evolució natural de, de la Fira Sarmengol, que va passar de ser una fira agrària, després una fira multisectorial en què uh -huh. hi havia una mica de tot i era una fira com, com totes, la vam decidir especialitzar amb el tema de formatge artesans del Pirineu. Molt bé, expliqueu-nos una mica què ens heu portat, qui és qui en aquesta gran família dels formatges, perquè aquí a Catalunya tenim molt bons formatges, eh, uh -huh. i molt competitius, que s'han presentat alguns d'ells. Després en parles a concursos importants. Molt bé. El que passa és que, perdó, però el territori, l'abast territorial de la fira de, sí? de formatges és tot el Pirineu. És tot el Pirineu, eh? És tot el Pirineu, Mediterrani, Atlàntic, Nord i Sud. Perfecte. Dir, aquí tenim una petita mostra, perquè bueno, no els teníem tots ni molt sí? menys, de formatges catalans, mm, francesos. francesos, aragonesos, bascos i navarresos. Perfecte, doncs som-hi. Expliqueu-nos una mica què, què ens heu portat. Tu, Mercè? Sí, Mercè? Sí, us, Nosaltres us hem portat una mica representativament, perquè sí. durant el cap de setmana ja podreu veure la, els més de 200 formatges que hi haurà. Estic veient el Serrat Gros, no? Aquest sí. és, un, és el teu. És el, fem el teu. Nosaltres. Sí, explica'ns sí. aquest formatge, que justament s'ha presentat a concursos, com deia abans. Bueno, Molt important. És un formatge totalment lligat al territori, perquè nosaltres ta... tenim, tenim el ramat uh -huh. i, i és, un, és un ramat que pastura i, tota, bueno, i és una mica representatiu també del que podeu trobar després a la fira, que són d'altres formatges també que tots van lligats al territori per la, per la llet. És un formatge de cabra? De... El nostre és de cabra, sí. nosaltres el ramat està només compost per cabres i en el nostre cas treballem llet crua, sortim a pasturar cada obrir? I tant, el podem obrir tranquil·lament. Així el podrem tallar i els espectadors ho podran veure. Uh -huh. És un formatge semitendre? Sí, aquest és, és un formatge de pasta tova, semi, semicurat. Per què l'emboliqueu amb, amb drap? És la millor manera de guardar un formatge? En aquest cas, mm. com que és un formatge que encara manté humitat, doncs... Ho podeu veure, companys de realització, o potser hauríem d'apartar algun d'aquests formatges més grossos? Mireu. Gràcies. Podem posar aquí. Perfecte. Aquí, fantàstic. Grà... Molt bé, Mercè. Gràcies. Doncs és un formatge de de pasta tova, com podeu veure, manté una mica d'humitat i per això, l'embolicar-lo amb el drap de cotó, el formatge també va madurant millor. So, els formatges són certs vius i van fent la, la maduració contínuament. Moltes vegades tenim dubtes de com hem de conservar el formatge. Tenim uns quants formatges a la nevera i no, quan hem de treure un, quan hem de treure l'altre. Què ens aconselleu? Com s'ha de fer Els això? Els formatges s'han de, de prendre a temperatura ambient. Per la... tant, no l'hem de posar a la nevera mai. L'hem de posar a la nevera per intentar que, que la, la maduració no allargui, o sigui, no, no s'acceleri, mm. i el fred de la nevera ens fa que vagi més a poc a poc. Però, de fet, un formatge hauria d'estar a temperatura ambient, perquè ell va evolucionant. I el que passa que normalment, no sé si sí, us hi trobeu, que quan el deixes a temperatura ambient, després està com molt suat. I bueno, ell va, va aquella... traient, no potser exagerat pels gustos, però penseu va, que en pel aquell moment és el millor. millor. Està us està donant el millor que té. Clar, jo normalment el que faig és que el tinc a la nevera a la nit i llavors el trec a, al matí Fantàstic. per l'hora de dinar, una no? Llavors manera de combinar, la, el, sí, el de combinar de... la conservació amb el punt que el mengis. Molt bé, aquest seria el de maranges, aquest és un molt conegut nostre, el de l'Albert, I tant. També tenim Idia Díazável perquè a la fira penseu que enguany han 41 formatgeries. Sí. 40 del Pirineu i un formatge convidat. Sí. <laughs> any... Un formatge convidat, és la figura, és una figura que canvia cada any hi ha de ser un formatge de muntanya que no sigui Pirineu. Uh -huh. I aquest any ve un gamoneu sí. dels picors d'Europa, d'Astúries, i... bueno, no està aquí perquè encara no, ah, no encara escoltà, arribat. I, I en funció de què trieu el formatge convidat? En funció de si hi ha molta vaca, molta cabra... No, fem no, un... no, no, no? no, no. No? Del gust què? Bàsicament, majoritàriament, a la fira de formatges d'Atenció de del Pirineu hi ha molta ovella. Molta ovella. Això ha anat evolucionant i ara hi ha molta ovella. El, el... el que més hi ha és ovella. Penseu que hi ha nou formatgers bascos, vuit dels quals són Iazabal i un roncal, que tots fan ovella. Uh -huh. Després, el Pirineu Català uh -huh. també es va treballant cada vegada més en llet d'ovella, i per tant, aquí només hi ha dos d'ovella, que són aquest de maranges i el Lídia Zabal, però n'hi bueno, haurà molts més. Uh -huh. Hi ha concurs també dins el, que concurs, és la fira? Sí, I això com funcionarà? A veure. Dissabte al matí és un concurs obert. És, vull dir, obert. obert, és, vull dir, obert. O sigui, un tast que és podem públic. Un... anar, sí, podem, podem, podem tastar... No podeu tastar, podeu, no veure, podem com, tastar. podeu veure com els experts tasten, ah. i perquè el jurat està format per una quarantena de persones, que són pues, doncs, tècnics, restauradors, Clar, botiguers, experts, sí. experts, periodistes, vull dir que una mica cada taula està formada per, per uh -huh. diferents tipus de gent. I aleshores hi ha nou taules sí. de formatges, ja està, estan diferents categories. Cabra, colla d'àcida, cabra, colla d'enzimàtica, ovella, vaca, tupins i gazpazarras, formatges frescos, formatges amb condiments, bueno, hi ha diferents categories, i per cada categoria hi ha tres premis, medalla d'or, medalla de plata i medalla de bronze. I es tasten amb vi o com es fa la degustació del formatge? No, es tasten sense vi. amb pa o... Hi ha pa, un vi amb re. Amb re. Hi ha unes fitxes només? de tast. Només, sí. el només el formatge. Però clar, ho dic perquè el formatge és... Molt Sobretot, greixós... la taula dels tupins veuen molt vi jo, s'ha de reconeixer. Yeah. Posa yeah. un vi per canviar els gustos, no? Enllà. Clara, això altres. que estava a dir, creua sí, una capa agua, de greix eh, sobre la boca, que sí. per tant per no adulterar el gust l'un de l'altre. Tenim Has... algun topia avui aquí, a veure si. Sí. sí, aquest. Creueu que l'obrim? Sí, és, és una cosa fortíssima, feta en Maiguarden. Uh -huh. És un formatge molt típic del Pirineu, justament sí. perquè era el formatge que que feien els pastors dins duna topina, com pot ser aquesta, aquesta que era el, el la manera de conservar aquest formatge afegint el el licor, aquest uh -huh. alcohol era el que li feia la conserva. Es relaciona molt amb l'hivern i molt amb alta muntanya. Què dura un formatge? Depèn del formatge, no? Depende del formatge de Com sabem que s'està fent malbé i, per tant, ens l'hem de menjar. Bueno, de fet, el... jo d'ara de... et diré que el formatge no es fa malbé mai. Es va transformar No, jo ja estic d'acord. Eh, Tenim okay. uns paràmetres sí. cadascú, però... però... això que la floritura sí. aquesta que hi pot aparèixer... Aquests, per exemple, són de pell florida, aquests, sí. per exemple, raspalla, però sí. més que res de cara al consum final. Uh -huh. Però, per exemple, en el cas de les pastes toves amb pell florida, que són els formatges com el serrat gros o com els bris o els camembert, uh -huh. aquesta floridura li aporta tot un món de, de saboren a la boca. Molt bé, Escolta, doncs de cara als espectadors que ens estan veient que vulguin anar a veure i a viure a la fira del formatge de la Seu d'Urgell, a quina hora comença? Tot el cap de setmana? És tot el cap de setmana, comença dissabte a les 10 del matí, es fa en un dels pavellons poliesportius de la Seu, i, a dins del pavelló, dins del eh? No és allò que passegis per la Seu i que Passeges per la Seu que és, és una, que gran, la fira, se, és una la gran fira, és la gran fira de la Seu, que és la fira Sant Armengol. Sí. La en formatges es fa dins del pavelló, però van passant coses, mil coses durant durant el cap de setmana que no només són formatges. Clar que Molt bé, per tant, valdrà la pena anar de gust aquests formatges, sí. anar-ne a comprar i gaudir de la Fira de Sant Armengol de la Seu d'Urgell. I, es I els podreu degustar. I els dir. podrem I el degustar, concurs, eh? Però tothom qui vagi els pot tastar. Sí, i es pot comprar. Hi ha un tas de mm, l'etiquet sí. de degustació sí. que pots tastar-ne cinc formatges. Que és la manera d'anar-ne aprenent, sí. també. Mercè, Montse, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui vosaltres. als matins de TV3. Gràcies. Nosaltres fem una petita pausa